Hola, benvingudes a un nou vídeo formatiu. Avui us expliquem 5 idees clau per afrontar una fase lab amb èxit. Som-hi? 1. Les situacions d'aprenentatge tenen dues fases, la fase lab i la fase acció. En les fases lab assentem les bases teòriques de l'educació mediàtica a través d'activitats competencials que ens ajudaran a conèixer i entendre què són els gèneres periodístics i quins criteris els diferencien. Aquestes situacions d'aprenentatge han estat creades per anar descobrint i formalitzant l'aprenentatge mitjançant la pràctica i ens capacitaran per dominar cada gènere i afrontar la fase d'acció amb més recursos. 2. Cada fase lab consta de 5 moments ben diferenciats segons l'enfocament pedagògic de les 5 Es. Cadascuna d'aquestes Es representa una etapa clau del procés d'aprenentatge. Veiem-les. La primera es diu engega i es centra a despertar l'interès i la curiositat dels alumnats sobre el tema que es vol ensenyar, alhora que establir una connexió amb els seus coneixements previs. En la segona etapa, l'explora, els estudiants tenen l'oportunitat d'explorar el tema per ells mateixos. Se'ls anima a fer preguntes, investigar i recopilar informació rellevant. En l'explica, la tercera etapa, proporcionem informació i explicacions més formals sobre el tema. Es presenten conceptes clau i s'aclareixen conceptes erronis. En la quarta etapa, l'elabora, els estudiants aprofundeixen en el tema i apliquen el que han après. Duen a terme activitats més avançades que requereixen habilitats cognitives més complexes. Això els permet connectar el contingut amb situacions del món real. En l'última etapa, s'avalua l'aprenentatge dels estudiants per comprovar què han entès. Això pot incloure proves, avaluacions, autoavaluacions o discussions. 3. Les activitats i la seqüència que us proposem no són ni un manual ni un tutorial tancat, sinó una proposta més que podeu adaptar i modificar amb criteri per respondre a les necessitats i els interessos del centre i de l'alumnat. Un altre aspecte que volem destacar és que encara que la nostra proposta és digital, creiem que la llibreta personal de cada alumne és imprescindible i hauria de ser la font principal de consulta. 4. Cada trimestre consta de diverses situacions d'aprenentatge vinculades a una o diverses peces periodístiques que acabareu publicant a la vostra revista. Cada situació d'aprenentatge treballa un gènere periodístic en concret. Per tant, en la fase lab practicareu per aprendre les característiques i els criteris del gènere que treballareu en la fase acció. No patiu si hi ha estudiants que no assoleixen els continguts i les competències en la primera fase lab. És normal, penseu que tornarem a passar pels mateixos continguts més endavant i tothom tindrà l'oportunitat de pujar-se al tren. I 5. Pot passar que al segon trimestre se'ns presenti una situació d'aprenentatge que torna a treballar el gènere, per exemple, de la notícia. Si considereu que el vostre alumnat coneix perfectament les característiques i els criteris d'aquest gènere, podeu saltar-vos aquesta fase lab i començar directament amb la fase acció. A més, recordeu que sempre disposeu de la carpeta Temes propis, una situació d'aprenentatge independent del pla de treball que brinda l'oportunitat de crear contingut periodístic lliure, com notícies d'última hora, activitats Go, del centre o de l'entorn, amb l'objectiu de convertir la revista escolar digital en el mitjà de comunicació de l'escola i del barri. I això és tot per avui. Ens veiem en el següent vídeo.